El Partit Popular portarà al ple d'aquest divendres una proposta per demanar la gratuïtat del pàrquing de l'Hospital de Terrassa. Argumenta que fer-lo de pagament fa 12 anys no ha solucionat la massificació. El PP aplaudeix algunes de les mesures per millorar la mobilitat a aquesta zona, com la T-Hospital i la línia Hospital, però considera que són insuficients. Cada matí els col·lapses són el pa de cada dia al pàrquing, es formen cues i molts usuaris opten per deixar el cotxe al costat de la Nacional 150. Exigimos la gratuidad del pàrquing de l'hospital. No olvidemos que aquí la gente no viene por placer, viene para tratarse, para curarse y prevenir enfermedades y mejorar su salud. Y otra gran parte de gente viene a hacer su trabajo, que no es ni más ni menos que salvar vidas. Precisamente se puso de pago para que no hubiera colapso y la situación de colapso es peor ahora, 12 años después, que en 2011. El grup municipal popular també considera urgent crear noves places de pàrquing en aquelles zones que no són anella verda, tal com l'Ajuntament va traslladar als treballadors el passat mes de març. Pero es que no todo se tiene que quedar en planes de estudio, como hace nuestro ayuntamiento, que estudia mucho pero aplica poco. Y está muy bien defender la sanidad pública en manifestaciones y de palabra, pero la sanidad pública se defiende así, poniendo propuestas para que todo el mundo pueda acceder a la sanidad pública que pagamos todos. El PP també demana ampliar la gratuïtat de la targeta T-Hospital a tots els residents de la comarca i als treballadors del centre.